hem vist que la banda darrere de la nave ha començat a fer fum. En seguida hem fet sortir tot el personal i tota la gent que hi havia dins la botiga. Hem anat a fora i han cridat els bombers i ja ho heu vist. No sabem per què ha passat i en una hora s'ha cremat la nave. No, dins, ja ho heu vist, podeu mirar, dins no s'ha salvat res. Dins està tot cremat, està tot calcinat, tot. Han sortit tots, no hi ha pèrdues humanes, és el més important, hi ha pèrdues materials i res més. Bueno. La nave ha quedat totalment calcinada. Clar, vos deien els bombers que si això hagués començat dins, en les mesures antiincendis que hi ha, hauria estat de menys dimensió. No, perquè dins el riego ha començat a saltar. Mm-hmm. El que passa és que tenim molts materials que són plàstics i de tot, que això crema molt ràpid. Els mateixos bombers ara mateix estan encara amb camions i camions i no poden apagar tampoc. Mm-hmm. O sigui que bueno. El que és el riego ha saltat en seguida.